deixi'm posar això, que faré una mica d'explicació, perquè fa dies que no els faig, aquestes explicacions. No crec, no penso que ningú mirarà el vídeo, perquè penjo un vídeo per posar alguna cosa, A veure, em presentaré, jo em dic Jordi, i diré que estic casat, però que si explico alguna cosa la meva dona em va dir que no l'anomeni amb ella. Bé, començaré a explicar ahir, perquè tota la nit he anat donant voltes, perquè la meva dona, diguéssim, perdona, que no l'anomeni, amb una senyora, acompanyat, vaig anar, que l'he d'anomenar, encara que s'enfadi. Bé, em fotrà una estirada d'orelles. Bé, a la senyora li agrada molt ballar. Li agrada ballar. A mi m'agrada més la música en viu, però a ella li agrada ballar. I doncs ens hem avesat que ara els dissabtes a la tarda sortim, diguéssim, ens mudem i sortim. Hem anat per tots els llocs que fan ball de tarda, diguéssim, d'això, de discoteca, diguéssim, però més aviat d'aquell temps. Per aquí comarques hem anat a tot arreu. I no volia anar a Barcelona perquè m'embolico a Barcelona. Però la dona va dir que ja havíem acabat les existències, ja havíem vist el que hi havia i que havíem d'anar a Barcelona. Bé, ahir va ser el tercer o quart cop que anem a Barcelona i anem provant discoteques. I vam anar amb una que en diuen Autosols. Bé, però per anar-hi, clar, has de pensar molt si vens d'això, de comarques. Vam deixar el cotxe, diguéssim, allà a Mundet, que en diuen, i vam agafar el metro. Fa dies que no l'agafava, i vaig veure que hi havia una targeta i em vaig estar un rato encallat amb la targeta, perquè quan no hi tens habilitat amb això, aquestes coses t'encalles una mica. Una targeta per anar-hi més d'un cop amb el metro, 2,35 diria que val, 2,35. I si compres la targeta, no ho sabia, val 12 euros, o sigui que et surt més bé de preu, i si tornem a anar ja la tinc. Doncs això que us deia, vam anar i vam agafar el metro. Primer, allà on havíem d'anar era una línia que no ens anava bé, que és la 3, és la 6, t'emboliques una mica però molt plano, i els telèfons aquests que ho saben tot, doncs vam veure que havíem de baixar a Fontana. Que només pugem al metro i ja n'hi havia un que tossia. I l'he d'anomenar, la dona l'emprenya allò que... Cada quan ell es va treure un mocador i li va donar. L'altre no se n'enfiava, el que anava tossint. Pensava, aquí no et donen res, i no el volia agafar. Però la dona va insistir tant i al final va agafar el mocador aquell home. Però no el feia servir per mocador, anava a continuar igual, i li va tenir a dir, escolti'm, agafi el mocador, fiqui-se'l a la cara, que no veu que ens està contaminant, està fotent unes tossides aquí, uns d'això, que tothom fotia uns ganyots, però ningú movia, la dona sí. Sort en tenim de la dona, perquè està el cas de tot a casa, perquè la resta som una mica desmanegats. Li va donar el mocador, i bueno, és igual, aquell home al final es va mocar, com va poder, i llavors se'ns va fotre al costat, i la dona ja va girar la cara, va pensar, collons, ara es fot a tossir aquí al costat teu. I anava fotent ganyotes, sort que no vam tenir poques parades, 3 o 4. Vam baixar a Fontana i llavors ja ens vam marejar, perquè l'aparat aquell que et guia del telèfon, no sé si us ha passat mai, però sempre t'ho fot al revés, saps? Quan et mires l'auto, tu dius que vols anar a peu, però l'auto et fot anar cap a l'altra banda. Has de ser una mica punyetero, has de ser puta, has de veure que si et fot anar cap aquí, has d'anar cap allà. Perquè tota la vida al plano ja veus els carrers, saps? Aquest carrer aquí, aquest carrer... Jo ja vaig veure que havien d'anar a la dreta i l'aparat ens fotien a l'esquerra. I havien d'anar amunt i ens fotien avall. O sigui que tot al revés del que et diu la màquina, però al final hi vam arribar. Vam arribar allà, a l'Autosol, i vaig voler-hi anar perquè abans tenia anomenada aquest local. Tenia anomenada i vaig arribar. Bé, a les 7 obren, Vam arribar una mica abans, entre que ens vam perdre, vam anar donant voltes amunt i avall, i vam agafar... És que això de l'aparat aquest que et guia, has de tenir una mica d'experiència, A la primera fanga, Has de ser punyetero. Hi ha una dona que parla i a vegades l'has de fer callar perquè parla massa. I a vegades quan ha de parlar no diu res, saps? Li preguntes, és per aquí o no és per aquí? I llavors ara m'aniria bé que m'ho confirmés. Però pinta, ja t'ho diu, falten no sé quants metros, pam, i sort que parla amb el nostre idioma. Bé, res, el que anava dient, que vam anar a aquesta discoteca a l'Autosol. Abans, quan érem joves, tenia anomenada. Vaig a l'Autosol, deien que estava a l'Autosols i tot això. I bé, ens vam situar per allà a Gràcia, ara no em facis dir el carrer, començava per P, però és igual. Vam anar cap allà i diguéssim que vam veure que el porter ja vaig veure que gitanejava, però res, tothom té dret a treballar. El porter gitanejava una mica, el que hi havia. Diu, tenim que esperar, em va dir en castellà, tenemos que esperar perquè en falta una,
una dona que aviat vindrà. I vaig pensar, bueno, dic, deu ser una model o alguna d'això. Em va venir una de malcarada amb una mala hòstia, es veu que no havia dormit bé aquell dia. La dona ja ho va dir, no li diguis res, que fot una mala llet, cara de mala llet, perdona, i ens vam fotre allà a la cua, i collons, quan entro dintre dic, me cago en ell, m'he deixat els taps de les orelles. Hòstia santa, perquè jo a aquests llocs hi vaig amb tap de les orelles, perquè foten unes castanyes, me cago en ell, que m'atabalen, fot el cap com un timbal, bum, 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 fot els taps de les orelles, i que vagin fent. Jo vaig ballant i pel ball que toquen. De tant me fot una cosa com una altra, perquè a la que estàs acostumat a viure, al final hi ha tanta fam. Mentre no em fotin flamenco, bueno, flamenco, vull dir, flamenco aquell descafeinat, allò, l'erele, allò m'emprenya una mica, però també seria capaç de ballar-lo, amb uns bons taps. Doncs això, collons, quan anàvem per entrar, dic, Malo, li dic a aquella, doncs, escolti'm, saps si hi ha una farmàcia per aquí? Diu, busca-lo en Google. I jo li anava a dir, és que el Google em guia malament, em foten amunt quan he d'anar avall, però tenia una cara de mala hòstia aquella dona i no vaig insistir. Vaig dir, bueno, doncs ja el buscaré. I bueno, vaig anar a una farmàcia, em vaig comprar uns taps, perquè me'ls havia deixat a casa. Me'n vaig comprar uns de professionals, però m'acaben de dir a casa no hi foten res. I res, me'ls vaig ficar i cap allà, cap a l'altre sol, una altra vegada. Vam trigar quasi bé entre buscar la farmàcia, mitja hora, baixar i tornar a pujar, això que era allà mateix aquella màquina. Bueno, és igual, que vaig entrar allà a la discoteca aquella, me cago en ell, m'obrien a les 7, a 7:45 ja ballava tothom com si s'acabés el món. Unes bum, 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 jo emprenyat perquè me'n recordava de més o menys aquelles cançons, em van ficar una de Because the night, no sé què, no sé quantos, però clar, abans no tenien aquells tambors, i foten uns tambors que fot una castanya, pum, pum, pum. Llavors em van posar una del Depeche Mode, que no tenia aquelles castanyes. I jo ja fotia ganyota, i vaig dir, aquí passa alguna cosa. I em vaig anar acostant aquell, el que posava els discos, perquè la gent ballaven, me cago en ell com si s'acabés el món, Hi havia una noia amb un vestit blanc que me fotia unes tiragossades entregada i unes grans, d'edat, amb unes rapades per aquí al costat, i vaig pensar, home, senyora, tothom té dret a anar com vulgui, Però, home, senyora, hòstia, ho sap la família, deu ser, àvies, més d'una era àvia ja, però per elles allà donar-ho tot, bum, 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 bum. Dic, no, com si no hi hagués demà. Jo tranquil, cap allà i aguantant el tipus. Doncs, com us anava dient. Vaig veure que el de jockey, de tant en tant fotia una mà cap allà on no tocava. I a mi vaig tinguer d'acostar, el punyetero. I tocava un botonet i el tambor aquell picava més. Però la cançó, diguéssim, que anava per una banda i el tambor per una altra. I aquell tambor destruïa la cançó, perquè jo me'n recordava aquelles cançons que eren d'aquell temps, que el tambor que tenien era el que hi havia. Era un tamboret que deies, que mira, està bé, però no és allò tan... O sigui, aquí no pica ningú, és una màquina, que allò, clec, xic, clec, xic, clec. Me cago en ell, bueno, com que era aquell temps, ja ens estava bé, ballàvem, punto. Però ara ho foten tot amb aquest tambor fort, que encara que no vulguis, la garrotada et fot ballar, saps? I res, vam anar a aguantar us he de dir que estava una mica deixada aquella discoteca. La vaig trobar deixadota. El que ens va vendre l'entrada ja també se'l veia desganat, quanto quieres. I jo anava a dir, l'idioma d'aquí, bueno, no vaig dir, no busquis brega. No li vaig tocar de res d'idioma ni vaig intentar agafar conversa ni res. Vaig anar voltant i us he de dir que amb la dona en fem dieta, diguéssim, per l'estiu, ara ve l'estiu i estem rebaixant panxa i vaig pensar, no beguis ni alcohol i gas fa dies que no em prenc. Però la dona de tant en tant es fot alguna copeta, però no passa res. Aquells dies, com que amb l'entrada ja te'n donen una, jo dic veu-te la meva i tot, perquè jo no penso que res. I per demanar aigua quedes malament en una discoteca d'aquestes. Doncs això que us anava dient. Doncs vam al terra brut, ja us he dit, Se m'enganxaven, això que estrenava sabates, Se m'enganxaven les sabates. Hòstia, una fregadeta, per favor, hòstia, tant nom que tenia. I club privé, hi havia un tio que no deixava entrar per un portal perquè es veu que has de pagar més per entrar allà. I no ens convé. Nosaltres anem a fer prospecció, a veure què. La dona va començar a ballar, però clar, a la quarta cançó el tambor sempre és el mateix, el pum, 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 pum. I vaig dir, què passa aquí, aquest tambor? I a dalt hi ha una altra sala. Allà no hi posen tambor. I posen cançons més, diguéssim, més vulgars, més la Rafaela Carrà, posen les Hores del Silencio. Jo dic, a veure si posen algú que parli en català, però no, que parli no, que canti en català. No, això es veu que està prohibit, però tant me fot, nosaltres sortim i ballem, perquè em sembla que molts d'aquests que canten en català els paguen fort perquè ho facin. Nosaltres cantem en català, perquè també tinc
una formació, bueno, a vegades jo sol, que també canto, però canto català perquè en castellà no em surt bé, es nota que no és el meu, és com aquells que canten en anglès i ben bé l'anglès, saps allò que dius, aquest anglès és d'aquí, de dos pobles més avall, és una mica imposat això, Bueno, doncs res, vam posar uns rets. Allà a dalt vam ballar més, també, vam ballar una estona. Hi havia una camarera que era guapota a dalt, Era una nana guapota, estrangera. I estava, esclar, aquests camarers passen moltes estones lliures. No va tothom a bravujar, però a veure. Jo a vegades també em toca fer de camarer. M'emprenya, perquè voldries anar despatxant, com cervesa, amb concerts de rock and roll. Doncs això, que vam veure el terra enganxós, em va agradar també perquè es veu que a l'entrada de la comuna hi ha una dona. Si s'acaba el paper del vàter, doncs aquella dona, en un cas d'urgència, algú que vagi una mica de fort, allò que va esclar a vegades, que, hòstia, se m'ha acabat el paper, doncs surts una mica així amb els pantalons amunt, i li dius, escolti'm, porti'm un rotllet de paper, que escolti'm, que vaig clar i d'això. Doncs això m'ha agradat, però el terra enganxós. I vam veure gent, doncs, aquesta dona del vestit blanc, i més d'un tio, que li fotien fort, Tot el rato el veies amb alguna peça de vidre a la mà, Li fotien fort i anava algun que anava molt d'això. I li vaig dir a la dona, saps què? Dic, oita, ja són les 10 tocades, i si anéssim passant, perquè aquí em sembla que ja el que teníem que veure ja ho hem vist tot. I va estar d'acord i vam enfilar cap amunt i escolta'm tu cap a casa. I ara de bon matí dic, deixa'm-ho explicar, per si algú s'hi troba, si cas que no sé que m'ho digui, hòstia, jo també hi vaig anar, i tens raó, el terra en enganxós, el Loto Sols. I ja està, no us emprenyo més, Perdoneu, Hòstia, no sé si us ha fotut gràcia, doncs ja estic content, però tampoc volia molestar ningú, jo.